Ahir a quarts de 6 de la tarda va néixer la Lucía. La Lucía és el primer nadó de la Clínica del Carme. Malauradament a la Lucía li ha tocat néixer en uns moments molt difícils. Si bé és veritat que la Mútua de Granollers va néixer ara fa 2 segles pensant en això, en poder ajudar a les dones quan estan de part especialment. Aquest naixement ha estat possible també gràcies a la col·laboració dels professionals de l'hospital i a tota l'estructura de l'hospital de la Clínica del Carme. La veritat és que pensem que en moments com aquest és especialment un motiu d'alegria i un motiu de molta satisfacció per la Mútua i per la clínica. Esperem que aquest sigui un dels molts parts que puguem atendre en aquests dies d'especial dificultat per tothom. Moltes gràcies.